Hola, soc la Laura Pociño, estudiant de Badruna Terrassa, i el meu treball de recerca amb el nom La trajectòria dels raigs còsmics, els muons com a guia, es centra principalment en el fenomen dels raigs còsmics o també anomenat radiació còsmica. En el meu treball he analitzat aquest fenomen a partir de les bases de la física de partícules i la física clàssica, on m'he centrat principalment en unes partícules anomenades muons, que són unes partícules semblants als electrons. A la part pràctica, que és la part essencial del meu treball, vaig utilitzar un sensor minipix, que aquest sensor em permetia visualitzar la radiació ionitzant, comptar les partícules, identificar-les i a més obtenir informació sobre la seva velocitat i energia. Gràcies a aquest sensor i al seu programa vaig poder detectar la distribució dels muons en 3 mostres exposades a radiació ionitzant, com ara va ser la llum solar. Posteriorment vaig realitzar els càlculs necessaris per determinar la seva distribució angular. Aquí us deixo un exemple d'una de les mostres que vaig obtenir. Tot això amb l'objectiu de donar resposta a la meva hipòtesi. La distribució angular dels muons detectats en un sensor minipix permet esbrinar la direcció dels raigs còsmics. Els resultats obtinguts mostraven una variabilitat notable en la distribució angular dels muons detectats, ja que no es concentraven en un mateix interval. I tenint en compte l'origen de la radiació còsmica i com aquesta es veu altament influenciada per camps magnètics externs, i així com el fet que els muons són afectats per constants col·lisions amb partícules de l'atmosfera i altres partícules com fotons, la meva hipòtesi era falsa. No es pot determinar la direcció dels raigs còsmics a partir d'un sensor minipix. A més d'això, he après diverses coses amb el meu treball de recerca. No només he adquirit més coneixements sobre la radiació còsmica i la física en general, sinó que també he tingut l'oportunitat d'aprendre com es duen a terme realment els experiments de física. A més, he après a resoldre inconvenients que poden sorgir durant el procés d'una recerca.